Molt bona tarda, Toni Monsó. Què tal avui amb tu Niric? Portes alguna cosa així heavy o què? Sí, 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 porto bon material, porto... Bueno, avui el tema és musicals, ja ho veureu, és una secció molt guai. Però començo amb el disclaimer de l'inici, que és... A veure, el disclaimer, m'encanta la cara, disclaimer. No, és un... el capítol de Tonyric d'avui, com sempre, el feu vosaltres. Així que podeu enviar-me els vostres somnis al 657-047-037. Que, com cada setmana, us recordo que és el meu telèfon personal. Així que... Per tant, poden fer un bizum sapiguent el teu telèfon personal. Oh, és... Alright, és veritat, poden fer-me un bizum. Pues feu-me un bizum, què us costa? Però si ja no m'envien somnis, què em van a fer un bizum? Però saps què he descobert avui? He llegit justament un tuit que deia que una noia havia bloquejat a un ex, crec que era un ex, i aquest l'ha començat a escriure a través de Bizum, perquè era com un tio que no podia bloquejar. Per escriure-li tienes que enviar com un céntimo cada vez. Claro, entonces, yo me imagino com ella enviant un céntimo en plan, hola, por favor, ábreme. Pues mira, potser... Patrocinat per la caixa, no? Per favor, sí. Vale, vale. Pues com us deia, avui el programa tracta de musicals. Vale? El tema és que ningú m'ha enviat cap somni que tingui a veure amb la música. O sigui, tinc un de la Gemma Ortiz que sortia amb Bustamante i em reafirmo en que cap somni tenia a veure res amb la música, perquè sortia amb puto Bustamante. Per això, jo us ensenyaré tres somnis i vosaltres m'heu de dir quin d'aquests podríem reconvertir en un musical. Vinga. Vale, o sea, vale, una adaptación musical de sueño me parece muy bien. Correcte. Doncs comencem amb el primer àudio de la nostra ex-col·laboradora i avui present aquí, Aida Fita, perquè jo sabia que avui estaria aquí. Salut, Aida. Hola. Ha vuelto a sus raíces, porque nunca quiso dejar de ser de la sabionda. Pues serà un musical titulat De aquellos polvos, estos lodos, que és títol de musical o de pel·li porno als anys 80. Som-hi! Hola, Toni. Mira, és que avui he tingut un somni que em treu de polleguera perquè no entenc què passa. La cosa és que he somiat que havia de fer un circuit. Saps aquests circuits d'Humor Amarillo o dels programes aquests, així d'has de passar per aquí i has de caminar per sobre d'unes coses. Després havia de passar per un tronc on havia d'esquivar un ocell que era com una gavina. O sigui, molt estrany. Doncs llavors, quan arribava al final, resulta que a l'arribar al final la gent es convertia en fang. No sé com es diu en castellà. Però hi havia una noia que em deia, hòstia, és que jo no vull. Jo li deia, jo tampoc. Virem, però no podíem marxar. I llavors m'he despertat. Què vol dir això? Per què ens convertíem en fang al final després de tot el patiment? Bueno, espero que sàpiga resoldre aquest somni. Moltes gràcies. Bon dia, Aida Fita, des de Barcelona. M'agrada molt, però, al final. És una referència bíblica, de fet. Sí? Sí. Ah, nos lo va a explicar Elisabet, mira. Explica. Sí, en polvo eres y en polvo te convertirás. És el que es diu el dimecres de cendra, que són el dimecres 40 dies abans de la mort de Jesucrist, on els cristians doncs, recorden que algun dia morirem i, de fet, el llibre del Gènesi, que parla sobre la creació del món, les persones van estar creades... Sembla ser que com des del fang, Déu va crear des del fang el primer home i després de la costella d'aquest home va néixer Eva, no? Doncs una frase que rememora de en polvo eres i en polvo te convertiràs, pot ser, o sigui, algo per aquí pot anar-hi aquest somni de l'Aida Fita. Me quedo muerta, eh? Sí. Me quedo muerta contigo, chica, o sea, es como... Sí, plan... no, però que hi ha com un simbolisme darrere de el origen del hombre i el final, no? En polvo eres, antes de crearte, no? I te convertiràs, perquè en el momento que mueras... Però en quina part de la Bíblia surt el Chiracudeiro? Que jo m'ho he perdut, això, eh? On hi havia les proves? Esa Bíblia hubiera volado mucho de leer, también te digo. Sí. Tenía mucho más divertida. Hòstia, jo m'he portat per el fang, m'ha recordat agost, i l'escena aquella del Pratt & Swice, la Demi Moore, que Demi Moore es desperta i diu, no puc dormir, vaig a posar-me a fer fang a les 2 de la matinada, a veure si el torn, perquè el torn acaba i fot un soroll de l'hòstia, a veure si desperta tot l'edifici, evidentment, ve Patrick Swayze, perquè clar, estava fotent un soroll de l'hòstia. Sí o no? No ho heu pensat mai, això? Que em sembla molt fort, vull dir, què fas? És tan maga aquesta pel·li, que no puc pensar malament. Nena, què fas? Què fas? I, bueno, aviam, segons la web,
ihaveadreamdiscursosinspiradores.com, soñar con barro puede interpretarse como una vergüenza. Cuando más barro haya, mayor será la vergüenza que sentimos. Sin embargo, soñar con el barro también puede significar que somos personas dóciles y flexibles, que podemos adaptarnos a diferentes circunstancias. Aida, filla meva, tria la que vulguis de les dues opcions, la que més t'agradi, o, jo què sé, la interpretació superxunga de les dues, que tinc vergonya de ser tan dòcil i flexible. Dice que o eres vergonzosa o eres dócil. Escoge. Escoge. Susto Escoge o muerte. ¡Escoge una! Dócil. Que te adaptas muy bien a las situaciones. Sí. Mira que dócil. Pues dice que dócil. Pues dócil. I anem al segon musical que ens envia la Marta Bosch, que he titulat Te rajo la tripa en la pensión Lolita. Esto lo dirían en mi barrio. Esto es solitud. He tingut un somni chunguíssim. Primer, estàvem com a una casa, no sé si era un hotel o una masia, amb tota la meva família. I pujàvem al menjador i aleshores parlàvem amb una senyora i la senyora sabia exactament, o sigui, perquè tots dormíem a la mateixa habitació. De sobte, som una família hippie, doncs no hem estat mai. I la senyora sabia exactament on dormíem, en quina posició, cadascú, posició dic a l'habitació, eh? I llavors jo deia, jo lligava caps i deia, uah, això és que ens volen assassinar. I perquè ho sabien molt bé i hi havia com unes vibres rares de estan conspirant contra nosaltres, volen entrar de nit i ens volen matar. I per què ho sé això? Perquè saben exactament on dormim cadascú. Ha sigut molt estrany, molt estrany. Yo soy un poco Marta así, ¿eh? Que siempre que me imagino, es como, me imagino lo peor de cada persona. En plan, ¿sabes todo esto de mí? Me quiere matar. Es que me quiere matar. O sea, ¿por qué le interesaría yo tanto a una persona si no es para asesinarme? O sea, pero cualquier persona, una señora de 93 años, sobre esa señora de 93 años va a venir a matarme. ¿Sabes como qué otro interés va a tener esa señora de 93 años en mi método de dormición? ¿Sabes? O sea, es como... ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Pero ¿cómo arribas a ver la gente con dorms? Pues abre la puerta, te mira fijamente durante mucho tiempo. Eso, o sea, es de psicópata, yo la entiendo. O sea, es una conclusión lógica. Ya, a mí me fan por los porteros y las porteras. No voy a ficarme en cap porter y portera, pero me fa por. O sigui, algú que está para allá, la finca, rondán... No está por gusto, ¿eh? O sea, le pagan por eso. Lo sabes, ya, ¿no? Però... es como voluntario. No, ya lo sé, eso ya lo sé. Ya, no me da nou que hi ha porters i cobren. No son els esclaus del segle XXI. Claro, es como, en plan, lo dices como en plan, que però... se vuelan por ahí, en plan, ya, es su trabajo. Bueno, pero es mimetitzen amb l'entorn, et puja, et poden ajudar a portar la compra, no sé, sempre me semblen sospitosos. Saben tu horario de salida y de entrada en casa, esa información puede ser interesante para alguien. Uh-huh. Es raro, es raro. Pero somiar que et volen matar, Rocío, si ho somies... és la puta polla. Perquè vol dir que estàs despertant l'enveja d'altres persones i creus que et volen fer mal. Això vol dir, Marta Bosch, que estàs en un moment d'èxit, que ho estàs petant. O sigui, com sí, més somies que et maten, és que és l'hòstia! És... Ah! O sigui, jo... muy deprimente, porque si piensas que estás en un momento de mierda y tus sueños te están diciendo, man, no, esto es lo mejor que te va a pasar... Aquí no vaig jo. Ahora te tiene que dar la gente envidia. Pues madre mía, o sea, cuando esté en la mierda no me quiero imaginar. Clar, clar. Jo somio que m'abracen, que em tracten bé, que em diuen guapo, que... Però per què? Perquè estic a la puta merda. Mira, me soy tu futuro. Porque es como, eres la única persona que se dice... O sea, eres la única persona que se dice a sí mismo cosas porque como nadie te las dice, tu subconsciente tiene que decirte cosas. Exacte. No pasa nada, exacte. Tú puedes. En canvi, si estàs on the top... Saps? Charlie P, pues, tot el dia l'assumia que l'apunyalen, que la tiren d'un barranc, perquè està on the top. Sí, efectivament. Clar, sí, home. I la reconeguda web d'interpretació Cambra de Comerç Barcelona.org diu que també pot ser un somni premonitori. Així que, Marta Bosch, jo intentaria no anar a les cases rurals amb la teva família per si de cas. Hem de salvar el turisme? Sí, però primer ens hem de salvar nosaltres mateixos. Home, és que a més, si ho porta una senyora de 93 anys, que dius tu, és que aquesta senyora ja jubila't una mica de ser casera, que vale que no hi ha mucho esfuerzo que hacer para ser casera, pero yo que sé, no sé, pásale a tus hijos ese dineral que tienes encima, chica. És que ara m'estava venint al cap això de ser casero, en plan, per ser casero només he de tenir una casa i no sortir d'aquesta casa. O sigui, no és gaire difícil.
Bueno, eh? Sabeu que jo de petita... O sigui, era casera? No. Volia ser casera no. De gran? M'imagino no, nena no. Petita, en plan, en realitat, ser no, però a casa de la meva àvia, ella viu a la típica edifici eixample, que hi ha com una sotaescala a l'entrada, que és allà on normalment estava els porters, no? Ai, ai, no em parlis dels porters. Bueno, i ja de petita estava com superconvençuda de que allà vivia el porter. Però és que era com un metre quadrat, perquè era com una porta que s'obria, els senyors quedaven... Si tu ves aquí no hi ha qui viva, eso te lo crees. I jo t'ho juro que pensava que vivia allà i era com, aquesta persona, ara mateix, té una vida indigna. I jo allà vaig començar a desenvolupar com necessitat social i per dir això ha de canviar. Una ONG, no? Ha de canviar. Sí, bueno, tia, sí, i els que treballen a la 11, que estan com aquells cubicles de 1 per 1 durant 8 hores, allò és molt loco, que no els deixen obrir la porta. Crec. Volem que obrin les portes de l'11. I anem a l'últim àudio, que repeteix per segona vegada Gemma Ortiz, que està titulat Charlie y la fábrica de chocolate. Ya entendré por qué. Vale. Con Gemma, tiene los sueños más raros, ¿eh? A ver, vamos. Doncs per algun motiu que desconec, estava somiant que m'estava pixant molt fort. Mala senyal. Que sovint em passa quan realment m'estic pixant, sí. No? Però vaig entrar al lavabo i jo estava parlant amb una amiga abans, entrava al lavabo i de dins del lavabo, quan em posava a pixar, de sobte m'agafava caca, òbviament, i em sortia la Charlie Pee per allà fora i em feia un susto. I clar, jo no em podia aixecar perquè ja estava a mitges. I no sé, començava com a intentar obrir la porta com per sortir no sé què, jo, però Charlie, per favor, que estic fent caca. I no sé per què surt la Charlie Pee mentre faig caca. Una cosa, Gemma sempre sueña con gente famosa que la molesta. És veritat, és veritat. O amb Bustamante. Sí, clar, però és com... Em fa gràcia com el... Que he pensat per un moment i jo, en plan, jo... Quan he dit això de... Quan sueñes que te meas... Clar, jo penso, això em passa molt, sí. Però sí. Somiar que em cago no m'ha passat mai. Jo tampoc. No. Tu has somiat que em cagat? És que és raro, no. Eh? Ah, no, mentida! Sí. L'aire ens diu que... No, no ens ho expliquis, ens ho envia-ho, per la setmana que ve. Vale, exacte, és que ho hem vist. Calla, home! Diuen que ho hem vist. No digui res! Calla! És una mierda, però... No. És una mierda. Però tinc una pregunta, Aida. Una pregunta, Aida. I per vosaltres. Podeu cagar a la feina o en cas de persones amb qui no teniu molta confiança? Que si podem cagar a la feina... Depèn. Sou d'esfínter fàcil? Depèn. Jo, de fet, tinc una feina a la que vaig a molts llocs. O sigui, jo vaig com a molts llocs a treballar. Aleshores, com no tinc una oficina fixa. De fet, jo ara estic treballant... Per això cago al McDonald's. No, la cosa... No és al McDonald's, però la cosa és... Jo, per exemple, ara estic treballant dins d'un hotel perquè tinc l'oficina allà ficada, perquè estem en un rodatge... Clar, i és un hotel on tenim tot l'hotel ocupat, o sigui, han tancat per nosaltres, perquè som tot l'equip, estem ficats allà. Mm-hmm. Aleshores, és que entrem tantes persones al lavabo, i jo, a més, no dormo en aquest hotel, perquè jo estic a un altre lloc, aleshores, allà cago tranquil·líssima, perquè és com, si queda algo, és que pot haver estat qualsevol persona. A la meva oficina de Barcelona, només som molt poques, és com, la probabilitat és més petita, saps el que vull dir? És com, és més fàcil que creguin que he estat jo. Tot i que haig de dir una cosa, i això ho vaig parlar l'altre dia amb una companya de l'oficina, hem de normalitzar anar al lavabo a cagar. Vull dir, és una necessitat bàsica. Sí. No ens fa vergonya parlar de sexe, perquè és una altra necessitat bàsica, però sí que ens fa vergonya parlar de cagar, i jo no ho entenc. Bueno, és més fàcil. Jo no decideixo que a Catalunya passi molt de cagar. Jo no decideixo tenir caca. És el meu cos que ho decideix per mi. I és com... Però pots aguantar la caca, també. No puc, jo no puc aguantar la caca. Tu cagues a sobre contínuament? No, a sobre no. Però quan tinc caca, haig de cagar. O sigui, quan tinc caca, haig d'anar al lavabo. Isofacto. Sí, joder, sí. Emergència. Sí, una vegada vaig somiar que em pixava. I no era tan petita, jo tenia 9 anys. Vaig somiar que em pixava i em vaig pixar a sobre i el meu subconscient deia, Noeli, no ho facis, no ho facis. I pim, em vaig pixar. Perquè no ho puc aguantar. Sí, imagina els concerts, és un infern. Però Eli, o sigui, és més bàsic cagar que follar, perquè jo no conec a ningú que hagi estat un any sense cagar. Vull dir, sense follar, en conec algú i està aquí davant vostra. Però deixem aquest tema. Tot el que té a veure amb l'anus, Gemma Ortiz, que està amb... té a veure amb el control. Així que si apareix algú que et molesta el cagar, és la teva part més boja dient... Desmelena-te, nena. Per tant, amb la veu suéltalo, de la vuelta... suéltalo, no lo puedes ya detener, suéltalo.
Pero sí que está lleno de push it to the limit, ¿sabes? De Corbin Blue. Push it to the limit. La canción perfecta para cagar. Temazo. Pero me la veo de la Charlie P. Vale. Le pediremos eso. Este audio lo tenemos que pedir. Sí, li demanem i ja està, que tenim el mòbil. Sí. I ja ha arribat el moment en el que decidiu en quin dels tres voleu transformar en musical, perquè musical no és això que acabo de fer jo ara, suéltalo, suéltalo. Encara que ha quedat guai. Tenim A, de aquellos polvos, estos lodos. B, cerrajo la tripa en la pensión Lolita. O C, Charlie y la fábrica de chocolates. És que tenim una... o sigui, la de l'Aida és una mica religiós, que és un musical religiós, pot ser Sister Act, aquest rotllo. La segona és una mica de thriller, no? Una fa por, realment, voy a rajar, és una mica... Sí, sí, sí. El Leire se va llamar Fa-fa-fang. Fa-fa-fang. I love it. I el tercer sí que ja és musical, perquè feia una versió antiga, de la primera versió que es va fer de Charlie. O Daft Punk, ja està. Hola, ja està. No, no, aquesta, ja està. No, no se hable más. Ja el tenim? Sí. Sí, Ciutat, però mireu a càmera i repetiu el nom. Ciutat Funk. Ciutat Funk, però es dirà... Fa-fa-funk, Da-funk, Da-funk. Riu Da-funk, que és una canció de Pau Vallvé. Sí. Ha-funk, no, també? Fa-funk. Ha-funk. Ha-funk. Vale. Fem estar mitja hora dient Ha-funk. Hores, efectivament. I ja està. Aquí hi ha una cosa que posa Rocío, que decideix, i fa el tancament del programa, però com que no hi hagi el guió, i jo puc demostrar-ho, però un moment, abans que tanqui, Rocío, pots anar al principi del guió i llegir la primera línia? Voy. No, este no es el guión. Espera, ya está. A ver, ¿no? Voy. ¿Y es eso? La primera línea. Literalmente. Ostras. Es que qué gilipollas que he hecho. A ver. ¿Y es eso, sisplau? No hay guión. ¡Qué miedo! Ah, sí. En els últims 4 tunírics, la Rocío ha sudat de llegir la meva broma de presentació i ha tirat directament amb la secció sense llegir els acudits. Ai, Rocío, per què tens l'ordinador que va tan malament? No puc moure-ho. A llegir els acudits... Això també està al text. Ja està, és que no puc llegir. Els acudits que hi havia escrit. Potser aprofito per fer-me un llistat de la compra. Total, no ho llegirà. Kiwis, mandarines, paper de vàter i suc de taronja. Si no llegeix el llistat anterior, ara he demostrat que no llegeix la presentació que li escric. ¡Caso cerrado! Però una cosa, o sigui, jo ara que programa no sóc la vostra mare, ¿vale? O sigui, sóc la presentadora. I llavors, us he escollit perquè confio a la vostra creativitat i em refio de vosaltres i jo a vegades vull un moment de... Quan jo escolto les vostres accions, vull la genuïtat, o sigui, com la genuïtat de jo sorprendre pel que esteu dient. Perquè si no és com un rotllo, jo fingint tot el temps i a vegades no soy tan bona actriz, la verdad. O sigui, que te diga. Llavors, ho faig això de no llegir-ho i descobrir-ho. És que Rocío no és actriz, és més ben payasa, entonces... Una clown, sí, sí. Una clown de la vida. No, todas somos clowns. De hecho, ara voy de pelirroja por eso, para ser como... Sí, ara mateix ja estic veient l'editor que se li està posant en plan, portem 22 minuts... Pobre Gela, sí. No passa nada. Tallem. Hoy tampoco hace... Però como presentadora, como mínimo, la entrada y el final. Solo pidemos eso. Però si és que després, és que no cap res, o sigui, després feu uns guions a vegades que és com en plan... Sáltate esto. Sí, cuando estén en la sección y yo voy a mirar en plan rollo, todavía va por aquí y digo yo, ves al final, cariño, que no llegamos. O sea, que claro, me voy a leer el guión y no podremos hacer la mitad de cosas. Yo lo hago así. No, no. Es más fácil. Si ahorita tancaremos, caso cerrado y tú dirás, no, digo Tony, no sé qué, no sé cuánto. ¡Caso cerrado!